El president de la Federació Balear de Futbol, Miquel Bestar, va participar en aquesta reunió via telemàtica. El màxim mandatari intenta accelerar els terminis per tractar que les competicions de base i les no professionals tornin com abans millor. Això sí, sempre sota les directrius de les autoritats competents. I nosaltres teníem claríssim que el que havíem de fer era començar la competició el més aviat possible. I era el meu missatge de cara al president, que també era el mateix. Que és tot el contrari d'aquesta informació que va sortir, de que fins al primer de gener, o que a partir del primer de gener, és una informació que surt d'allà on surt. I el que havien de fer, el que han fet ara, intentar començar la majoria possible, i sempre respectant, perquè no mos queda més remei també, respectant el que mos marqui Govern Balear, CSD a nivell nacional, i sobretot sanitat.